Antes de donar la paraula al públic, sí que li passa la paraula a Joan. Joan, tens la paraula. Bé, bona nit, estimat alcalde, la gent del poble que ens veu també, portaveus i regidors del Partit Socialista, del Partit Popular, de Compromís, de Ciutadans i d'Aigua. Després d'haver-ho pensat i meditat molt, he decidit deixar l'activitat política com a regidor del Partit Aigua de Montserrat. Demà presentaré per registre d'entrada la meva renúncia a l'acte de regidor i donaré pas a la companya Susana com a nova regidora del Partit Aigua. Per motius familiars, professionals i personals que ara explicaré, em retire de la vida política activa. Crec que la família en totes les etapes de la vida és el més gran que tenim, els sers humans, pare i mare, iaios, germans, fills, marit o muller. Els meus pares s'han fet majors i estan malalteig, i en aquesta última part de la seva vida vull estar al seu costat. També vull compartir més temps amb la meva família, deixant amb el meu fill Joan. En segon lloc han estat les raons professionals, la càrrega laboral que tinc al centre a distància i com a professor a la Universitat de València, a la Facultat de Psicologia, s'han incrementat en els últims mesos, projectes europeus, investigació, eixides a l'estranger, docència, etc., que m'obliguen a dedicar més temps. I per últim, deixa la política per raons personals. No es tracta de que hagi rebut amenaces ni pressions ni que m'hagin inhabilitat com a regidor, tot al contrari. Me'n vaig voluntàriament i satisfet d'una tasca llarga i intensa. Pense que en aquests 20 anys que he dedicat a l'acció política i social ja he contribuït suficientment a la societat. He donat tot el que he pogut de manera desinteressada pel bé comú de la col·lectivitat. Ara és el moment per a que altres entren i renoven la vida política representant sempre els interessos dels ciutadans. Queda així explicat i justificat la meva eixida voluntària com a regidor del Partit Aigua de l'Ajuntament de Montserrat per motius familiars, per motius professionals i per motius personals. Deixa pas a una altra persona. S'acaba una etapa i se n'obri una altra. I com aquesta és l'última vegada que em sentireu com a regidor, ja m'heu sentit molts anys, m'agradaria pegar unes poques pinzellades al temps que m'he estat ací. Tot va començar el desembre de 1994, fa 25 anys, per raons de l'atzar o pot ser la influència de la deessa Fortuna. La meva dona i jo vam comprar una casa a Xalet i es van posar a viure en l'urbanització Colines de Venta Cabrera i des d'aquell moment han passat moltes coses. Recordant-ne algunes, recorde l'any 2000, aquell fatídic estiu del 2000, on milers de persones dels xalets es van quedar sense una gota d'aigua durant setmanes. Fa molt de temps, però tots ho recordem. Aquella situació no era nova, ja que tots els estius hi havia restriccions i racionaments en el subministrament. La gent de les urbanitzacions afectades va eixir al carrer reclamant, va haver manifestacions, talls de carretera, etc. La situació fou extrema. De manera anecdòtica, recorde, i ara ho recorde mentre ho escrivia fa unes setmanes, que alguns feien un poc burla dient que érem exagerats i que si no n'hi havia aigua, doncs que tornàrem o anàrem a un lloc que n'hi haguera. Bé, certament la gent que vivim als xalets de vegades, dic personalment, m'he sentit molt benvolgut per algunes altres persones de per ací baix. Aquell estiu fou molt llarg, molt difícil, ho recorde bé. El meu fill tenia 3 mesos i el dutxàvem en aigua embotellada. També és cert que si l'Ajuntament en un primer moment va negar l'evidència, posteriorment fou capdavanter per donar una solució a la situació. Aquell estiu fou un punt d'inflexió que qüestionava i replantejava als propis dirigents municipals el creixement del poble, ja que en pocs anys les zones urbanes creades fora del casc de població i les construccions creades fora d'ordenació urbana havien duplicat el nombre d'habitants. Aquell problema era la punta de l'iceberg, ja que evidenciava un creixement poblacional desproporcionat amb la realitat. Calia, i des d'aquell moment s'ha fet, calia implementar les infraestructures hídriques, viàries, educatives i sanitàries necessàries per atendre la població.
En aquell moment, l'Ajuntament de Gent d'Esquerres va prendre seriosament la situació i amb el suport en aquell moment de l'associació Avant, associacions de veïns per l'aigua de Montserrat, que Josep Maria ho recordarà bé, es van iniciar tràmits amb els organismes oficials per resoldre-ho. Finalment, la conselleria, les Corts, van aprovar 3 milions d'euros per a portar aigua des de Picassent. L'associació, aquella que es va crear inicialment per a resoldre el tema de l'aigua, per diverses raons va donar pas a la creació d'un partit que s'anomenava Aigua. A l'any 2002 es va fundar l'Agrupació Independent General d'Urbanitzacions i Associacions, que tenia per objectiu resoldre problemes comuns a la gent que vivia a les urbanitzacions, colònies i edificacions del terme. Fem, vials, enllumenat, camins, senyalització, etc. L'objectiu era clar: si pagàvem els impostos, d'alguna manera havien de revertir en el nostre benestar. Des d'aquell moment fins ara, certament s'ha millorat moltíssim. Ho he sentit més de 15 vegades la paraula urbanitzacions, cosa que m'alegra. Certament, el partit Aigua es va presentar a les eleccions del 2003 i va obtindre 250 vots i un regidor. Des d'aleshores hem anat creixent. També vull recordar que el 2003 molts es burlaven de mi o es burlaven d'Aigua, dient que no entraríem mai a l'Ajuntament i que has d'entrar desapareixeríem en seguida. Sembla que es van enganyar. Aigua ha duplicat els vots i els seus regidors i el partit segueix viu i seguirà fins que les demandes justes que reclamen es facin realitat o que altres partits les assumisquen. Fou un detonant per al partit Aigua la decisió del govern de Gent d'Esquerres, en aquell moment PSOE Esquerra Unida, el 2003, quan van aprovar un camp de golf d'un milió de metres quadrats i milers o mil i pico xalets de luxe. Lògicament, aquella proposta anava en contra dels fonaments del partit. Si no n'hi havia aigua per als que vivien, com se'ls ocorre fer un camp de golf? El camp de golf s'ha aprovat, però no s'ha fet. Ara queda evident que allò fou mera especulació. No obstant això, com que el partit Aigua no és un partit d'enfrontaments ideològics, sinó de fets, sempre hem intentat tindre un bon enteniment amb els dos partits de Montserrat, tant el PSOE com el PP. De fet, hem estat en els seus governs com a regidors, amb regidories claus, i ens hem entès. Hem sigut i som un partit de fets, d'accions concretes, de programa electoral, i lògicament aquell partit que entén la política com a equilibri de les inversions, atenció als més desfavorits, els més desafavorits, resoldre problemes reals, aquell partit que entén això sempre ha tingut el nostre suport. També és cert que no ens hem venut a ningú, no ens han tapat la boca ni en diners ni en càrrecs. Per això mateix en alguna ocasió ens han fet fora de l'equip de govern i s'han hagut de buscar algun transfugat per seguir governant. Actualment, l'entrada de nous partits polítics des del 2015 ha fragmentat en els blocs tradicionals i ara tenim un govern progressista que governa prou sensatament i amb acords puntuals. Al llarg d'aquests 17 anys que he estat regidor a l'Ajuntament de Montserrat, sincerament he de dir que ha tingut molts mals moments, que ho he passat malament. He sigut objecte de burles, pressions, amenaces i fins i tot denúncies en el juzgat i imputacions que els jutges després les han desestimat per falta de fonament i perquè només perseguien a tot allò destrossar-me com a persona. Ara ho mire en retrospectiva i vos dic que em fa gràcia, però en aquell moment estava soles i ho vaig passar francament molt mal. És cert que jo no vaig entrar en política ni per fer carrera, ni per prestigi, ni poder, ni per passar-ho bé. Jo vinc de pares llauradors i sempre m'han ensenyat que ser honrat i treballador era la màxima fonamental. Jo vaig entrar en política per la meva forma de ser, com un compromís de millorar el món, per canviar allò que semblava injust. De cert, jo de jove participava en moviments juvenils, júniors, scouts, etc. A la universitat era un idealista molt filosòfic, analista, molt teòric, sempre estudiant, escrivint, preocupats per assumptes grans com la guerra del Golf, la pobresa, els drets lingüístics, la marginació social. Però no sé què va passar a l'any 2000, que em va fer marxar dels núvols, vaig madurar i vaig adquirir un compromís més pràctic i pròxim. Jo ja ho sabia,
i tots ho sabem, que la política i els polítics tinguem mala fama en general i sovint som objectes de crítiques constants i atacs immerescuts, tant nosaltres com de vegades les nostres famílies. És fàcil, i això vos ho dic a tots, criticar les decisions dels polítics, però vos assegure que no és fàcil prendre decisions, no és fàcil governar. Jo crec que tots els que hem tingut responsabilitats polítiques, tots els que n'han tingut, intenten fer bé les coses. Però ja se sap, mai plou a gust de tots. El temps que Aigua ha estat al govern ha tingut responsabilitats diverses en urbanisme, medi ambient, sanitat, serveis socials, la policia local, en urbanitzacions, en hisenda, en personal, etc. Hem pres decisions difícils, però totes les decisions que hem pres, totes mentre hem estat en els equips de govern, han tingut el suport unànim de tots els regidors de l'Ajuntament. Per cert, m'alegre avui que el 77% de regidors ha votat favorablement. Crec que serà la primera vegada i, a més, no ha hagut ningú vot en contra dels pressupostos. Això també és satisfactori. Bé, dir també, recordar, ho tinc així anotat i de casualitat ho ha comentat avui l'alcalde, el tancament de la pedrera d'Aricèmex, els expedients d'infracció urbanística, entre les coses que Aigua ha dut endavant, la restauració de la legalitat, la estructuració de la bolsa de treball per raons socials, tancament de macroabocaors, les sancions als que tiren malament el FEM, la fragmentació dels períodes de pagament, com s'ha comentat, la senyalització i denominació de carrers a les colònies i urbanitzacions, la cessió de vials de la colònia a la muntanya, els punts de vigilància policial, etc. Són projectes en els que hem participat i han tingut el vistiplau de tots. Crec que des del Partit Aigua s'ha fet un bon treball i deu continuar fent-se propostes de millora que afavorisquen a tots els ciutadans de Montserrat. I ja, per anar acabant, vull comentar dos cosetes més. En concret, tinc una especial estima al poble i, més en concret, al temps que vaig estar de director a l'Institut de Montserrat, que en aquell moment es deia l'Institut de Montserrat, des de l'any 2003 al 2007. Fou una tasca difícil posar en marxa un institut de secundària. Mobiliari, instal·lacions, laboratoris, ordinadors, departaments, projectes educatius i curriculars. Però amb l'esforç del professorat i en el suport de l'Ajuntament, que hi ha que reconèixer-ho, ho vam aconseguir. També és cert que en aquell moment em vaig trobar amb persones prou insensates que van intentar complicar-me la vida, però finalment van fracassar i van fugir entre el rabo entre cames, per dir-ho de manera suau. Van ser moments durs d'insults, amenances i denúncies contra mi i contra la meva família. Malgrat tot això, estic satisfet. Quan vaig canviar de destinament a finals del 2007, l'Institut de Montserrat ja tenia autoritzades i organitzades 4 unitats de batxillerat i 14 de l'ESO. Personalment, estic satisfet. He treballat molt, he dedicat molt de temps. Les dificultats s'han convertit en reptes i els èxits s'han aconseguit amb l'esforç de tots. Ara que me'n vaig, possiblement alguns s'alegraran, fins i tot els més insensats i desvergonyats faran mofa, però certament sé que molts en trobaran a faltar. I ja per acomiadar-me, vull acomiadar-me en 3 paraules que sempre recordaré. La primera paraula és perdó. Perdó. Vull demanar públicament perdó a totes aquelles persones que he ofès al llarg d'estos anys, amb les meues paraules. Reconec que no sempre he estat encertat, que he comès errors i m'he equivocat. No sempre he sabut controlar-me i la meva impulsivitat i impotència m'han abocat a dir paraules grosses i desafortunades. De veritat, a tots ells els demane disculpes i perdó. La segona paraula és per favor. Quan es demanen les coses per favor, s'aconsegueixen més fàcilment. En aquest cas, és un prec per a tots els polítics, per als montserraters, per a mi mateix. Per favor, siguem decents i justos. Actuem pensant en les persones. Sobretot posem l'atenció en les més desafavorides. Per favor, siguem honrats,
repartim els recursos de manera equilibrada, treballem pels interessos del bé comú. Per favor, atenem sempre a tots els ciutadans iguals, independentment del lloc on visquen o el color de pell que tinguen. I la tercera i última paraula és gràcies. En primer lloc, com a creient i com a cristià que sóc, vull donar gràcies a Déu. A Déu per aquesta oportunitat que és la vida i tot el que comporto. També vull donar gràcies a la meva família, als que he robat molt de temps, i ara intentaré tornar-los seu. Gràcies a les persones que han donat suport al projecte Aigua. Vull destacar a Juan José García Carrasco i a la seva dona Maria, que han estat al meu costat des del primer moment fins ara. També, d'una manera especial, vull donar les gràcies a Josep Maria Mas. A pesar que hem sigut grans rivals polítics, la seva talla política i el seu treball ha permès dur endavant projectes conjuntament. Té la meva admiració i reconeixement. També vull agrair a la resta de regidors que han passat per l'Ajuntament i amb els que he compartit llums i ombres. En primer lloc, la que ha estat companya de partit durant 8 anys, Carmen Massó, i als nous regidors que ara s'incorporen, Vicent i Susana. També agrair el temps compartit a Lídia Campos, a Toni Campos, a Laura San Juan, a Pep Durà, a Manolo Bellido, a Ramon Cerveró, a Clara Bosch i a molts altres, També a Julio i Alberto, que han faltat. I també a tots vosaltres que acabeu d'entrar. Tots vosaltres, tots ells han estat referents, sobretot quan hem sabut separar la ideologia política i el valor de la persona, quan hem llevat prejudicis i hem posat en comú projectes. També vull donar gràcies als treballadors municipals. Sempre m'he deixat assessorar per ells com a bons professionals que són. I a totes aquelles persones que he conegut en Montserrat, al carrer, al cor, a l'església, als bars, a les festes, a les urbanitzacions. La veritat és que les voltes que han parlat m'han encoratjat per tirar endavant. De veritat, gràcies a tots. Són aquestes les tres últimes paraules amb les que he acabat la meva estada a l'Ajuntament de Montserrat com a regidor. Perdó, per favor i gràcies. Ara després, quan s'acaba el plenari i parli la gent, he portat una misteleta que m'agrada molt i si vulgueu ho celebrem, una copeta. I ara ja, vos dic adeu amb aquesta lletra d'un cantant del poble on vaig néixer jo. Una lletra que convida a la vida a mirar avant, a no tindre por, a no tindre por a res, a viure en llibertat i a viure al vent. Diu així: al vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. I tots, tots plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món. La vida ens dona penes, i a nàixer és un gran plor. La vida pot ser ixe plor, però nosaltres al vent, la cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. I tots, plens de nit, buscant la llum, buscant la pau, buscant a Déu, al vent del món. Bona nit i bon Nadal. Molt bé, Joan. Les teves paraules són paraules que estic convençut que t'han eixit del cor, s'ha sentit, s'ha viscut, s'ha escoltat, que han sigut paraules emotives i dites en tot el teu ànim d'harmonia,